Durant dues setmanes, al pavelló i al camp de futbol s'hi han pogut veure dos contenidors, on tothom qui ho ha volgut ha pogut abocar-hi material esportiu obsolet en lloc de llançar-lo. La iniciativa formava part del projecte Esport Local Solidari, impulsat per la Diputació de Barcelona. Més que donacions de particulars, les entitats són les que més han participat en la iniciativa, que ha rebut una valoració positiva. Jo crec que tot el que sigui recollir material perquè uns altres ho reutilitzin és molt positiva, saps? Vull dir, qualsevol campanya d'aquestes que diguis bueno, aquest material el pot aprofitar un altre per fer esport, benvinguda sigui. Pensa que a vegades aquest material es tira als contenidors, se'n va al reciclatge i ningú els utilitza. I tots aquests nens doncs, podran gaudir doncs, d'equipacions, bambes, pilotes, saps? De tot tipus que crec que sempre és molt interessant. Les donacions s'entregaran a Esport Solidari Internacional, una fundació esportiva sense ànim de lucre.